Bon dia, bon dia. Avui una ruta molt top. Anirem al Tibidabo, fent una ruta que va des de Terrassa, des de les esglésies de Sant Pere, fins al Tibidabo. Ja veureu, però abans de començar, mireu quina passada. I de pujada amb el company, de camí al cim. Vamos, que ya lo tenemos. Venga, vamos. Doncs sí, ja estem en aquesta esplèndida ermita tan guapa, amb el company aquí, que també està arribant. Guapíssima ermita. Arribat amb el company aquí, tots dos.